Avui, 24 de febrer del 2020... Gràcies. Coses del directe. Ens manifestem avui aquí a la plaça Paeria, com estan fent a tantes i altres ciutats arreu del món, per manifestar la nostra solidaritat amb Julian Assange. Periodista detingut per fer periodisme en contra de la llibertat d'expressió. Volem llegir un manifest per solidaritzar-nos amb ell i pensem que la persona més adequada per llegir-lo és una persona que ha sigut periodista, en aquest cas fotoperiodista, aquí a la ciutat de Lleida durant molt temps. Bona nit. Bona nit. Se me sent? Sí? Sí. Vale, vale. Julian Assange va ser detingut l'11 de setembre del 2019 a Londres, després que l'Equador li retirés l'asil a l'ambaixada on havia estat refugiat des del juny del 2012, després de publicar milers de documents secrets dels Estats Units. L'any passat, el país sud-americà li va retirar l'asil polític. Seguidament, els Estats Units van demanar al Regne Unit la seva extradició per 18 presumptes delictes d'espionatge i conspiració per cometre intrusió informàtica, que, de ser declarat culpable en aquest país, comporten més de 170 anys de presó. Avui, 24 de febrer, comença a Londres el seu procés d'extradició. El resultat d'aquest judici al Regne Unit crearà precedents sobre l'exercici del periodisme com a garant de la informació veraç i de l'interès públic d'un estat, a la que tots hi tenim dret. Ara es troba reclòs a la presó d'alta seguretat de Belmarsh, a Londres, i ha rebut el suport de diaris com The Guardian o The New York Times i d'associacions com a Reporters Sense Fronteres i Amnistia Internacional. Ens reafirmem en que Assange va exercir el periodisme quan va difondre els registres militars nord-americans de les guerres de l'Afganistan, Iraq i milers de cables diplomàtics que van revelar abusos dels drets humans de tot el món. Els Estats Units han decidit que poden perseguir els periodistes en qualsevol lloc com si tinguessin jurisdicció universal. Avui ens manifestem aquí en solidaritat amb el periodista fundador de Wikileaks, que el 9 de setembre del 2017 va expressar públicament la seva solidaritat amb el poble català, donant total suport al referèndum de l'1 d'octubre des de les xarxes socials i criticant la repressió policial. Va tornar a manifestar-se a través del seu compte de Twitter en motiu de la detenció de Carles Puigdemont, comparant el seu arrest al de Lluís Companys, l'any 1940, a mans de la Gestapo. La Comissió de la Dignitat li va otorgar el passat 24 de gener un guardó per la lluita pels drets democràtics dels catalans. El molt honorable president Torra també li va donar suport públicament. Ell també és un pres polític i tampoc tindrà un judici just. Per això, avui diem aquí: llibertat Julian Assange i llibertat presos i preses polítiques. Anirem a fer un parell o tres de prèvies. La primera, aquesta que està passant aquí al darrere i que és el desplegament, diguem, oficial de la pancarta que ens acompanyarà a Perpinyà i a Puig de les Basses. La segona prèvia és que hi ha una cançó nova avui, estrena mundial, de construir un memorial al turó de la Seu Vella, per rememorar, perquè quedi ben clar i formi part de la memòria històrica d'aquesta ciutat, un memorial dic que recordi que la Seu Vella va ser un camp de concentració franquista.
Per tant, les companyes que duen a terme aquesta recollida de signatures tornen a ser avui aquí a plaça, recollint-ne més encara de les que hi ha recollides, i sisplau, doncs, això, signeu perquè sigui possible aquest memorial. Fetes totes aquestes prèvies, anem a començar, com sempre, o com tantes vegades, amb el bona nit, bona hora. Thank you.
tres estrofes següents. La primera, la del, amb el nom dels nou presos polítics. La segona amb el jo acuso. Jo us acuso d'humiliar, de no sé què, de represaliar, exacte, d'escopir damunt la justícia, de faltar la veritat. I la tercera, la de no hi ha gàbies per tants ocells. A part, fem aquestes tres. Haurà de comparèixer davant del jutge per un presumpte delicte de desobediència greu. El motiu és no haver fet cas de la resolució del Tribunal Constitucional. Sí, aquest tribunal que s'abarrotava els recursos dels presos polítics per barrar-los així l'accés a la justícia europea. Aquest tribunal que era presidit entre 2013 i 2017 per Francisco Pérez de los Cobos, exmilitant del PP, militància que va ocultar a l'hora de ser escollit president. Alhora, aquest senyor és germà de Diego Pérez de los Cobos, tinent coronel de la Guàrdia Civil, voluntari en el cop d'estat del 23 de febrer, del qual ahir se'n commemoraven 39 anys, i des d'aquí felicitem a la televisió basca pel reportatge que van fer sobre el tema, cosa que TV3 hauria d'anar espavilant-se a fer també. Doncs voluntari en el cop d'estat del 23 de febrer i responsable del dispositiu policial de l'1 d'octubre. I és per això que va ser premiat amb l'ascens l'abril de 2018 a la direcció de la Comandància de la Guàrdia Civil. Bé, Jordi Pessarrodona, tornem als orígens d'això, va desobeir aquest tribunal que té tot aquest recorregut fantàstic, que acordava el tribunal la suspensió del referèndum de l'1 d'octubre. Si no anem errats, aquesta serà la mateixa situació en què es trobarà el Bernat Soler, alcalde d'Agramunt, que pot ser el primer alcalde a anar a judici per l'1 d'octubre, i al qual se li demanen 18 mesos d'inhabilitació i 24.000 euros de multa. Això al Bernat Soler, alcalde de Gramunt, aquí també enviem des d'aquí una abraçada. La Fiscalia demana per al Jordi 12 mesos de multa i 2 anys d'inhabilitació
per l'exercici de càrrec públic, la pena més alta que preveu el Codi Penal. És a dir, retorce la llei per criminalitzar l'exercici de la desobediència civil i els drets a la llibertat d'expressió, de manifestació i de reunió. Ja és la tercera causa que pesa sobre ell, després de la que li van incoar per incitació a l'odi pel famós nas de pallasso i també per resistència greu a l'autoritat durant l'1 d'octubre. El Jordi, si ho recordeu, va ser aquí a plaça el 12 d'abril de 2018. Tota la nostra solidaritat i una abraçada fraternal i aquesta cançó adaptada davant del seu gest a prop, molt a prop, de la Guàrdia Civil. Nas de pallasso, som-hi! Penso que sí. Bé, això és una carta que hem rebut del president de la Generalitat, de tota veritat, que el meu germà, que és l'editor, va fer un llibre i les noies que el van escriure, que són dues noies, que ara us diré el nom, els feia il·lusió d'enviar-ne un exemplar al senyor Puigdemont. Li van fer una dedicatòria molt bonica i el meu germà li va enviar. I ens ha enviat aquesta carta que fa il·lusió que la sentim tota la gent de la plaça Paeria, també. La carta diu així. Benvolgut Lluís l'editor. Moltes gràcies per l'amabilitat de fer-me arribar un exemplar del llibre Tenim un cor per a tu, el títol del llibre. Dedicat per les autores Marta Gumbau i Mariona Visa. Et prego facis extensa el meu agraïment a les dues autores. Sabem que us tenim al nostre costat i ens dona força per superar qualsevol dificultat i seguir construint la República Democràtica i Lliure que ha de fer molt millor la vida de totes les persones que en vulguin formar part. La nostra causa ja no és només per la independència, sinó per defensar la democràcia i els drets humans. No pararem fins a aconseguir-ho. Rebeu una forta abraçada, Carles Puigdemont i Casa Major. La volíem dedicar, aquesta cançó, a tota la gent que ha fet possible que aquest dissabte s'inaugurés la plaça 1 d'octubre a Capon. Sí, sí, ben fort. Ben fort, tothom que ho ha fet possible. Tothom, absolutament. I, evidentment, començant pels seus promotors, pels seus impulsors, per la gent que ho va demanar l'endemà mateix d'aquell dia. Ha coincidit que ara mateix ens acaben de portar aquesta mena de diploma, o si podem dir així. Què diu? La tornarem a destapar, la tornarem a posar. Sempre ho farem, sempre ho farem. Diuen que l'han guixada, etc. Hi ha gent que no hi entén de democràcia. Però, en fi, doncs deia que aquí la tenim, també. Llegim la dedicatòria que porta i la compartim amb tots vosaltres perquè és també tota vostra. De tots. Diu, per al col·lectiu de cantaires de Ponent Cor, Plaça Paeria, en agraïment a la vostra tasca continuada, a la vostra veu que no s'apague
i a la vostra participació en la inauguració de la plaça d'Octubre, Lleida 22 de febrer de 2020. La dedicatòria està signada per l'alcalde, senyor Miquel Puello, no? I per això ens semblava adequada. Anem-la a cantar. El meu avi, adaptada, amb aquest títol, Cap a la llum, som-hi, aquella negra sentenç. Aquella negra sentència, un tribunal polititzat, acabar amb la paciència d'aquest poble maltractat. Mariano i la seva banda fent campanya antiestatut per a guanyar en els despatxos per a crònica setmanal de la vergonya nacional. Aquesta setmana li ha tocat al fiscal Javier Zaragoza. Diu, ai, el fiscal Zaragoza, que rebutja reformar els seus estimats delictes de rebel·lió i sedició, és rotund a tots els canvis del Codi Penal vigent. No sigui que se li escapin los independents muy, muy malos per les escletxes legals. Insisteix en que els indepes van provocar un cop d'estat i creu que les seves penes no són res de l'altre món considerant el follon. I si haguessin portat armes? Es pregunta el gran fiscal. I si venen els marcianos? Pregunto jo si s'escau. No recorda don Javier aquell presumpte armament estava a l'abast del poble en un cotxe policial? No recorda en Zaragoza que el vehicle estava obert davant la conselleria i ningú va fer cap mal? El que li passa al fiscal Javierito Zaragoza és que és un caçador que no vol deixar la presa. Vol car d'independentista que sap que és bona i molt tendre, i munte declaracions a tort i a dret per arreu perquè el va arrossegant l'odi i no pot dormir en pau, i no el deixa dormir en pau. Doncs com deia l'altre dia, que s'hi vagi posant fulles i que es mossegui les ungles, hi haurà reforma penal. Visca Catalunya! Bueno, dic jo, no sé, hi haurà una. Now
fent possible aquesta cançó i a parlar de totes les alegries que som aquí. Gràcies a tots. Gràcies. I a l'Eulàlia Reguant. Sabeu que es van negar a respondre a les preguntes que formulava durant el judici farsa al Tribunal Suprem un advocat que es veu que en les seves estones lliures s'entrena disparant trets en instal·lacions militars aquests dies passats. Aquest senyor es diu, aquest feixista es diu Ortega Smith. Doncs es va negar a respondre'l en el judici farsa del Tribunal Suprem. I esclar, el jutge Marchena es va enfadar una mica, o bastant o molt, i després d'amenaçar-los els hi va dir que els hi cauria una pena. Doncs bé, ara són citats pel dia pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya el dia 19 de març per haver-se negat a declarar llavors. Se'ls notificarà la sanció dictada pel l'ínclit jutge Marchena, la sanció de la qual puja a 2.500 euros. Per tant, des d'aquí, des de Plaça Baeria, Antonio i Eulàlia, tot el suport, tot el suport, tota la força, perquè no és de rebut en una democràcia contestar als feixistes. Això no és de rebut. I aquest estat espanyol, suposadament democràtic, el que hauria d'haver fet és no permetre aquests feixistes en el Tribunal Suprem en aquella farsa de judici. Eulàlia, Antonio, tota la força.